Dia 7. L'himen com a prova de la virginitat. L'himen és un teixit situat a l'obertura de la vagina que prové de l'etapa de desenvolupament embrionari. Durant molt temps s'ha dit, i encara es diu, que aquest teixit es manté intacte fins que es perd la virginitat, entenent perdre la virginitat com a tenir relacions amb penetració vaginal. Però aquesta idea és falsa. L'himen es pot trencar per multitud de raons, per fer esport, per anar en bici o simplement per existir. Les proves de virginitat es basen en la idea que tenir himen és una prova de l'historial sexual. És a dir, es basen en la presència o absència de l'himen per saber si una dona ha mantingut relacions i, per tant, si arriba o no, verge el matrimoni. Aquesta pràctica està considerada una violació dels drets humans per part de l'Organització Mundial de la Salut, però en alguns països i cultures se segueix fent. I de fet, en els entorns on es practica la prova de virginitat, aquesta porta associada un pes tan gran que hi ha dones que opten per reconstruir-se l'himen. La himenoplàstia és una operació de cirurgia estètica amb un preu que ronda els 3.000 euros, però la realitat és clara. No hi ha cap prova científica que demostri si una persona és verge o no. A més, la virginitat és un constructe social i l'himen es pot trencar per raons que no tenen res a veure amb el sexe.